Som a Monistrol de Montserrat, però el principi d'aquesta història comença força més lluny. La Ruta dels Tres Monts és una ruta de senderisme de 106 quilòmetres dividida en 6 etapes, on els paisatges de 3 grans massissos i 3 parcs naturals en són els protagonistes: el Montseny, Sant Llorenç del Munt i Montserrat. Després d'un bon esmorzar per agafar forces al poble de Montseny, iniciarem aquesta atractiva aventura endinsant-nos de ple al Parc Natural del Montseny, declarat Reserva de la Biosfera per la UNESCO. Les restes del cafè, al bell mig del Pla de la Calma, ens esperen per oferir-nos unes vistes espectaculars del Turó de l'Home, les Agudes i el Matagalls. Quan comencem a baixar, ens trobem al primer centre d'interpretació dels Tres Monts, a la Masia El Bellver, veïna de la Masia L'Agustí. De seguida deixarem enrere els entorns poblats del Figaró per endinsar-nos definitivament als paisatges silvestres del Sot del Bac i la Trona. Aturem-nos, agafem aire i gaudim de la magnífica vista mentre ens preparem per una agradable travessa que ens conduirà a l'antic enclavament medieval de Sant Miquel del Fai. Aquí ens serà fàcil transportar-nos en el temps i durant uns instants, monjos i eremites seran els nostres acompanyants entre coves i salts d'aigua. Amb el cos descansat i l'esperit clar, continuarem el camí fins a Sant Feliu de Codines. Iniciarem la tercera etapa sortint de Sant Feliu de Codines. Vorejant els cingles de Gallifa, serpentejarem per prats i boscos fins a arribar al petit poble de Gallifa. A partir d'aquest moment, anirem sempre en direcció al segon gran massís d'aquesta ruta, Sant Llorenç del Munt. El seu punt més alt, la Mola, apareixerà cada vegada més insistent a l'horitzó. Creuant el paratge de les Avenques, ens espera hospitalari el poble de Sant Llorenç Savall. Ben matiners encarem aquesta quarta etapa de la ruta amb moltes ganes, ja que hi ha dues pujades opcionals gairebé obligades, si volem gaudir de les millors panoràmiques de l'entorn, els cims de la Mola i el Montcau. Som al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. La Vall d'Horta ens condueix al Marquet de les Roques, una masia modernista on s'hi allotja el segon centre d'interpretació dels Tres Monts centrat en la literatura. Aquesta etapa té un tros en comú amb el Rodamons. A Volta Rodamons s'ha dissenyat amb l'objectiu d'unir els parcs naturals de Sant Llorenç del Munt i Serra de l'Obac amb la muntanya de Montserrat. És una volta de 170 quilòmetres d'autèntic mountain bike. Pels amants de la BTT és perfecta, que es pot fer en 4, en 3 o en 2 etapes, amb llocs per parar a dormir, per menjar, com aquest que estem aquí dalt del Coll de l'Obac, i que sent tan a prop de Barcelona i puguent-se fer tot l'any, doncs és una volta molt recomanable. Tornem a fer camí i el Coll d'Estanalles ens guiarà fins al màgic poble de Mura, una petita vila on cercar una bona fonda dins la seva distribució medieval. Res millor per iniciar la cinquena etapa que un bon esmorzar de forquilla amb els productes de la terra que els restauradors locals ens ofereixen. Hem d'agafar forces per aquesta llarga etapa, encara que si ens ve de gust, abans de deixar Mura, podem visitar el tercer centre d'interpretació als Tres Monts, on podrem conèixer més coses entre la relació de l'home i el paisatge i l'aprofitament dels recursos naturals. En aquest camí coincidirem amb l'Ecostur. La zona del Vallès és un lloc molt maco per practicar l'equitació, el turisme equestre, ja que comptem amb moltes zones, zona de parc natural i molts camins per poder practicar el nostre esport. Home, hi ha molts camins, hi ha molts llocs, maco, perfecte, muntanya Montserrat al fons, parc natural de Sant Llorenç, paisatges increïbles, molt a prop de Barcelona. L'últim tram de la cinquena etapa el farem amb l'horitzó dibuixat pel perfil del tercer gran massís protagonista d'aquesta ruta, Montserrat. Arribarem al preciós poble de Monistrol, on ens queda molt per descobrir encara. Abans de culminar aquest gran viatge, i aprofitant que som a la falda de la muntanya més emblemàtica de Catalunya, podem endinsar-nos al casc antic de Monistrol de Montserrat per descobrir els testimonis de la seva història. Les primeres notícies d'aquest municipi es remunten a l'any 888,
quan el comte Guifré el Pilós va fer una donació al monestir de Ripoll que incloïa algunes esglésies situades al cim i als peus de Montserrat. Al segle XIV es crea la vila de Monistrol a l'entorn del pont i del Palau Prioral. Història i tradició es fonen pels carrers de pedra d'aquesta vila, on podrem gaudir de racons captivadors, entre els que destaquem el pont gòtic sobre el riu Llobregat, començat l'any 1317, la Font Gran, que fou punt de trobada per al rentat, perxat i tintat de llana, o bé la plaça del Bo-Bo, on si hi venim pels vols del 20 de gener hi podrem veure el ball del mateix nom, en honor a Sant Sebastià. El ball del Bo-Bo formava part de la litúrgia per a demanar a Sant Sebastià protecció contra la pesta negra. El ballen tres parelles, els anomenats administradors, davant l'atenta mirada del poble. En un moment del ball, el credencer escull els tres administradors per a l'any següent i llença la següent pregunta al poble. Bo? A la qual el poble respon, bo. D'aquí prové el nom d'aquest ball declarat element festiu patrimonial d'interès nacional. Una altra de les cites imprescindibles al calendari de Monistrol de Montserrat té lloc el mes d'octubre, la Fira de la Coca i el Mató. Aquí podem trobar i degustar des dels millors matons, formatges, embotits i coques, fins a tot tipus de productes artesanals elaborats amb les matèries primes que ens dona tot l'entorn més pròxim. Agafem forces amb els productes que aquesta acollidora vila ens ofereix i descansem bé per afrontar la sisena i última etapa del nostre màgic viatge. L'última etapa de la ruta als Tres Monts és curta però amb gran desnivell. El nostre objectiu per culminar aquest viatge és el monestir de Montserrat. Pel camí, mentre ascendim entre aquestes formes quasi humanes que semblen observar-nos, anirem reconeixent el Cavall Bernat, el Serrat de les Barretines, el Serrat del Vent, el Montgròs. És aquí on fem una aturada per aprendre més coses d'aquesta muntanya tan característica i important per la història de Catalunya. El Parc Natural de Montserrat presenta una gran riquesa de flora i fauna típica del clima mediterrani. L'alzinar, amb variats sotaboscos i més de 1.000 espècies de plantes, cobreix gran part de la muntanya. Si tenim sort, podrem observar esquirols, salamandres, exemplars d'àguila cuabarrada o bé les recentment reintroduïdes cabres salvatges, saltant per entre les cingleres. Emmarcat en aquest paratge natural, hi trobem el monestir de Montserrat. Fundat el 1025 per l'abat Oliva, va esdevenir als segles XVII i XVIII un centre cultural de primer ordre pel que fa a la composició musical. Si bé el segle XIX va representar una època de destrucció i abandonament a causa de la Guerra del Francès i el procés de desamortització, Montserrat va aconseguir refer-se convertint-se a poc a poc en el monestir benedictí i el santuari dedicat a la Verge de Montserrat que avui coneixem. Un dels atractius que porten a la muntanya pelegrins i visitants és l'Escolania de Montserrat. Es tracta d'un dels cors de nois cantaires més antic d'Europa, documentat des del segle XIV. L'Escolania participa diàriament en les celebracions litúrgiques i la pregària comunitària que es fa a la Basílica. Un altre espai emblemàtic és el Museu de Montserrat, on hi trobarem 6 col·leccions ben diferents. Natura, cultura i espiritualitat s'uneixen en aquest especial final de ruta. Mentre l'aire pur i fresc ens omple els pulmons, podem sentir en el nostre ser aquella reconfortant sensació que hem sigut protagonistes d'un viatge únic i enriquidor. I és ara, quan podem mirar enrere i adonar-nos que recórrer la ruta als Tres Monts és alguna cosa més que caminar entre paisatges naturals espectaculars. La ruta dels Tres Monts, amb els tres grans massissos del Montseny, Sant Llorenç del Munt i Montserrat com a taló de fons, ens ha convidat a deixar-nos endur pels seus càlids i acollidors allotjaments, a degustar la riquesa gastronòmica dels seus territoris, a conèixer costums i tradicions ben arrelades i a observar, de prop, l'empremta que la història hi ha deixat al llarg del temps.